Pis per llogar al carrer Torras i Bages, és un segon d'alçada. Bueno, aquí tenim el rebedor i entrant amb esquerra el que és tota la part de menjador. El pis s'entrega recient pintat, té calefacció i té molta llum exterior. Té una terrasseta molt agradable amb unes vistes laterals al mar una mica i a la zona de... es veu la zona de Sant Adrià, la Torre Agbar i una mica Montjuïc. Allà al final i una terrasseta suficientment àmplia com per poder ficar una tauleta i dinar aquí a la fresca. Molt bé, continuem. Aquí tenim la cuina, equipada amb forn, encimera, campana extractora i està totalment reformada a estrenar. Té espai aquí per ficar, si es vol, rentavaixelles i rentadora o rentadora i secadora, segons es vulgui. I aquí fora té una petita galeria on està el termo de l'aigua calenta i de la calefacció. El bany també està tot reformat, amb les peces noves, estrenar, dutxa d'obra. Aquesta és una de les primeres habitacions. És una habitació que caben dos llits perfectament. Aquesta és la segona habitació, individual àmplia i també exterior. I la tercera, que és la més gran, la principal. Molt àmplia i amb vistes direcció a muntanya. Es veu la muntanya aquí darrere i això és la Gran Via de Premià.